Tu, si haguessis estat ahí, com collons hagueres reaccionat? Pegar, eres producció, damunt eres producció. Enseguida me ve al cap, no sé què fer un arma així, nai. Ja. No, això no, és que no. O sea, n'hi ha tantes rèpliques tan perfectes de fogueo, és que no m'ho arribo a creure. O sea, no sé si... Bueno, això és, els responsables són els d'art, d'eixa arma. I no sé, és que no sé. No sé com ha pogut, però jo era reaccionar, m'haurà quedat loco, però loco. És que és l'últim que t'esperes en aquest moment. És que tot és fals en el cine. Tot és fals. Claro. O sea, tot és fals. Un arma de... És que no, m'haurà tornat loco. I que en vosaltres ja no corre res. No, jo no torno a ell. Jo sí que vaig llegir que és com que potser hi ha diferents tipus d'armes, potser per als planos generals sí que gasten... Hi haurà armes a posta de fogueo més potents que altres que puguen fer que en un plano general el que se vega de l'arma siga molt més